Hola, bona tarda, sóc el Toni Escudé de Daus, des de fa poc i treballo en el món de la fusta i des de Daus volem donar-li una mica de moguda al tema de la fusta perquè veiem que hi ha cada cop més interès i des de fa uns mesos que ens vam trobar al Congrés del Lignomat vam estar parlant de crear una possible plataforma que agrupés tots els sectors actors d'aquest món de la fusta per donar coneixement en aquest món i posteriorment fa poc a la Fira de Constructiva de Vic vam tenir una primera reunió per seguir parlant-ne d'això i bueno, ara a dia d'avui vaig parlar fa poc amb el Jorge, li vaig proposar fer aquesta presentació al Col·legi d'Arquitectes. Em va dir que sí, que estava bastant a punt per fer aquesta presentació i aquí estem, no vull enrotllar-me massa perquè el protagonisme és dels que estan treballant més a fons tot això. Passo la paraula al Salvador Ordóñez, del Gremi de la Fusta del Moble de Barcelona, que us anirà explicant amb més detall. Gràcies. Bona tarda a tothom. Gràcies d'entrada per haver vingut en aquest acte, en aquest dia tan rúfol i tan poc apacible, però diuen que les obres quan comencen amb pluja i amb mal temps és una bona sort, no? Pues segurament això és el que ens passarà avui amb aquesta obra que us proposarem de construir entre tots. La idea sobre la que hem treballat i que us presentarem ara, gràcies, és tan simple com la següent. Cada vegada que nosaltres, anant per el carrer de Barcelona, per algun carrer de Barcelona, veiem un edifici de fusta, al darrere d'aquest edifici de fusta, perquè tu el puguis veure, el puguis tocar, el puguis olorar, el puguis habitar, hi ha tota una sèrie de gens que han intervingut en la seva construcció, en la seva realització, en la seva possibilitació. Aquesta idea tan bàsica és el que ens ha mogut a crear una proposta que ara us presentarem, i que de moment nosaltres li hem posat un nom tan suggerent com Profusta, perquè el que intentem és precisament involucrar la fusta en la construcció sostenible del segle XXI, que és el que ens ha tocat de viure. Aquesta idea és una idea participada, col·laborativa, en la qual nosaltres, els que hem començat a treballar, però no perquè siguem més llestos ni res, sinó perquè, mira, doncs perquè sempre tot comença a partir d'un nucli, les persones amb les que nosaltres hem estat treballant són les que ara intentarem presentar-vos una sèrie d'idees. Us adverteixo de que és un quadre o un disseny o un plànol esbossat, no està acabat, no està passat a net, d'acord? Està fet a llapis encara. Però avui, a la tarda, quan acabem, els qui vulgueu ajudar-nos a passar-lo a net, ho podreu fer perquè constituirem aquesta entitat. D'entrada, aquest nom Profusta amaga tota una sèrie de coses, però té una sèrie de motivacions al darrere. Una d'elles és, per exemple, que s'està produint, i això crec que tots vosaltres que esteu plenament en aquest món ho esteu vivint cada dia, s'està produint una tendència creixent cap a la construcció en fusta i amb una vessant de sostenibilitat molt marcada. Per altra banda, a nivell no purament estructural, sinó també a nivell de disseny, s'està produint un gir de la mirada cap a la fusta. Només fa falta que vagis a qualsevol local, restaurant, botiga, establiment, etc. La fusta, com a element ornamental o com a element decoratiu, també està sent valorada. No cal dir el que hi ha al voltant de la fusta associada a la salut. És una associació purament intuïtiva, però que hem començat a estudiar d'una forma científica, fefaent, a través de l'elaboració d'un llibre blanc, Fusta i Salut. Hi ha tota una sèrie de pistes que ens estan apuntant a que la fusta és el material del segle XXI, tal com diu Àlex de Rilke, que va assistir com un dels ponents en el nostre anterior Congrés Fira Fusta Constructiva de Vic. Totes aquestes pistes són les que ens han motivat a fer avui una proposta en públic davant de tots vosaltres perquè la valoreu i considereu si creieu que val la pena de fer alguna cosa al respecte.
De fet, és molt probable que molts de vosaltres la idea ja la tinguéssiu en mente. No volem ser, torno a dir, més llestos, ni més ràpids, ni guanyar a ningú. Les coses comencen quan comencen i qualsevol que tingui aquesta idea en el cap serà benvingut perquè pugui participar. Jo, tal com us deia, les persones amb les que hem estat treballant això, que en saben molt més que jo, podran explicar amb més detall el que es pretén. D'entrada jo diria que hi ha una utilitat, el per què aquesta entitat Profusta ha d'existir. Per què Profusta serveix? I aquesta pregunta jo li faria a un company nostre, en Jorge Blasco, que si et sembla podem respondre. Bueno, en principio, como decía Salvador, esto era una idea que flotaba. Todos estábamos trabajando, muchos de los que estaremos aquí y de los que no están aquí. Pero la idea sencillamente es unificar el mundo de la madera. Hacer que esto que parece en muchos sectores, que se explicará después, se forme en una plataforma en el que desde, como se ve en el GIF, desde el arbolito que empieza a salir y a plantarse, salen los bosques, vienen los aserraderos, hay una parte de enseñanza, todo ese mundo tiene que estar unido para que entre todos podamos llevarlo adelante. Y sobre todo llevarlo con calidad, no hagamos las cosas mal hechas, porque este boom que estaban diciendo ahora puede ser fantástico, pero si nos pasamos de raya, pues acabará mal. Gràcies, Jorge. Evidentment, les preguntes que puguin sorgir en les vostres ments a partir de que anem explicant coses tindran resposta avui mateix. I per tant, us invito a que vosaltres les aneu preparant perquè després us podrem respondre a totes les vostres consideracions. Una segona pregunta que se'ns acut és a qui li pot interessar això? Aquesta idea de Profusta, qui pot ser la persona, l'entitat, la gent del sector al qual interessi que això existeixi? I per respondre a aquesta pregunta, jo li demanaria a en Federico Pessel, un dels pares de la criatura, arquitecte, que ens expliqui a qui li pot interessar. Gràcies. Hola, bona tarda. En principi, el més fàcil, i com a arquitecte que sóc, és intentar basar-me en un gràfic, que és aquest gràfic que està aquí dibuixat. Bàsicament, com a arquitectes, i dic com a arquitectes perquè és la meva professió i és com començo i acabo de veure el món, l'avantatge de la fusta, que segurament tots vosaltres la coneixeu perquè esteu aquí, esteu interessats, és la potència que té com a material en la seva baixa quantitat d'energia incorporada que té a l'hora de construir un edifici, el fet que és completament 100% renovable i que com a constructors, arquitectes, ens permet fer uns detalls constructius d'una qualitat impressionant que va a favor de l'eficiència energètica. Tot això posat en comú ens permet tancar un cercle i començar a parlar de l'economia del segle XXI, que és el que deia el Salvador, una economia energèticament tancada, és a dir, que no es perden les energies en tot el camí i que a més li dona un sentit a una nova manera de viure. Els sectors, que era la pregunta, el bosc, ens podríem oblidar el bosc a l'hora de parlar de la construcció en fusta perquè nosaltres estem construint bàsicament aquí a Catalunya en fusta que no és a Catalunya, és fusta d'Euskadi o de Finlàndia o d'Àustria normalment en general, també tenim d'aquí de Catalunya, però l'oportunitat perquè el bosc deixi de ser un problema, perquè es pren foc perquè ningú l'explota, és única. Després tenim tot el sector de la primera transformació, el sector de la segona transformació, mobles, elements decoratius, etc. La construcció en si, tot el món de la certificació energètica que fa d'aquests habitatges uns edificis de molta qualitat,
I per fer-lo bé hauríem de tancar el cercle amb la deconstrucció, amb els mobles amb què habitem aquests edificis i fins i tot la possibilitat de cremar aquests edificis i convertir-los un altre cop en energia. I en el mig, la universitat, que per exemple el tenim el Jorge, que és professor de... té una càtedra de disseny de, bueno, de càlcul d'estructures en fusta, que ens pot parlar de l'educació perquè tothom ha d'aprendre aquí entre els arquitectes i els fusters, etc. Bueno, a nivel de educación, yo soy profesor de universidad. Pero a nivel de educación no solamente hemos de hablar de universidad, hemos de hablar de empezar a hablar de la madera y tocarla desde casi primaria, secundaria. Hay una formación profesional que lamentablemente está bajando. ¿Qué significa? La gente deja de apuntarse a los módulos de madera, cosa algo fatal, porque nos quedaremos sin profesionales de la propia madera. Yo, como profesor de estructuras, estoy en la Escuela de Arquitectura de Barcelona, tengo una asignatura desde hace 16 años que se llama Diseñan y Calculan en Fusta, y no solamente hablamos, básicamente es el cálculo de estructuras, pero hacemos que los alumnos hagan un proyecto en madera que luego lo tienen que calcular. Hicimos este año en el segundo congreso, ¿no?, de FIRA, de Vic, un concurso de construcción rápida en el que la idea era unir arquitectos, estudiantes de arquitectura, de ingeniería, estudiantes de FP, para que todos formasen grupos para hacer esa construcción. La idea, básicamente, es lo que hemos dicho, unir ese mundo. Los arquitectos tienen que ir a hablar a las escuelas de formación profesional. Los de las escuelas de formación profesional tienen que ir a hablar a las escuelas de arquitectura. No podemos pensar que solamente los arquitectos rayando, haciendo ese dibujo, tengamos esa idea de lo que es construir con madera. Hemos de entender. Una de las cosas que yo les digo a mis alumnos, les saco siempre dos diapositivas. Una de Frank Lloyd Wright, que decía, para trabajar con la madera hay que entenderla. Y la segunda es de Michael Green, un arquitecto canadiense, que dice que el material más tecnológico que conoce es precisamente la madera. Por lo tanto, yo creo que a nivel de universidades, de escuelas de formación profesional, incluso de escuelas, bueno, ya lo digo, desde parvulario casi, hemos de hacer ese esfuerzo para que la madera forme parte de la enseñanza, del envoltorio, hay escuelas de madera, de todo, ¿no? Pero enseñarlos desde pequeñitos, ¿no?, para que cuando lleguen arriba ya sepan qué hay que diseñar, cómo hay que construir. Continuant una mica amb aquest cercle de la fusta i la construcció en fusta, nosaltres, o bueno, els que som arquitectes, ens trobem amb una formació que portem del segle XX, on la fusta gairebé era inexistent. Ens hem d'inventar detalls, ens hem de buscar allà on puguem, i a sobre trobar-nos algú que ens pugui construir aquests edificis, i això és una cosa que està passant, que s'està creant. Hi ha gent que es transforma i que ve del món de la fusta, hi ha empresaris que ho veuen com una oportunitat i ho fan molt bé, però tot aquest món encara s'ha de creuar transversalment, perquè tota aquesta informació que tenim d'una manera completament atomitzada, separada, des dels calculistes, als que dissenyen detalls, als constructors, l'experiència acumulada d'aquestes obres fetes a Catalunya, tota aquesta informació no la tenim disponible en un lloc per anar a buscar-la, per consultar, ni tan sols sabem quin és el nostre veí constructor, dissenyador, que ens pot ajudar. I aquesta plataforma el que busca és una mica aquest lligam, perquè aquesta informació
de tots aquests agents que formen part del sector de la fusta, el creuar-se generi una qualitat bastant potent i que comenci a ser un referent i que tingui un pes en la societat i la gent comenci a pensar que construir en fusta no és una idea de bojos, sinó que és una molt bona idea. Com a exemple tenim el Pere Linares, que aquí. El Pere Linares, que és un dels socis de l'empresa House Habitat, que es dedica a construir cases de fusta i ens explicarà la seva experiència. Gràcies per vindre a tots i per fer l'esforç de vindre. Jo sóc un simple constructor de cases d'estructura de fusta i vull explicar una mica l'experiència nostra a nivell de construcció en fusta. Jo vinc de l'obra tradicional de construcció de ponts amb una gran empresa i que en l'any 2003 vaig fer el canvi en plena apogeo de hormigón, canvié a la madera. Vam fer des de cases que no es podien hipotecar, que eren bungalows petitets, i ha anat evolucionant tot des d'una lluita constant per fer que la fusta sigui algo noble i algo que ens dignifiqui a nosaltres com a professionals i a la gent com a persones. Jo aquí he treballat a les dues bandes, a la banda del formigó i a la banda de la fusta. Penso que la fusta ens dignifica d'una manera més professional i a més ens aporta amb tota la normativa que de la Unió Europea respecte al 2020 que del tema de l'eficiència energètica, la fusta ens obre una oportunitat brutal respecte a la part que el formigó i el totxo ocupava pràcticament el 100% de la construcció d'habitatges. Us volia dir que a nivell de consum energètic, el 40% dels habitatges a Europa, els habitatges consumeixen el 40% de l'energia a Europa. Això vol dir que el repte que tenim nosaltres amb la construcció és reduir-ho per normativa europea. I la fusta realment ens aporta aquest valor afegit i aquesta oportunitat de mercat real que l'hem d'aprofitar entre tots. A nivell del que deia el Jorge de formació, hem de crear professionals formats perquè després es pugui construir amb qualitat, i que a més això no sigui efímer, no sigui puntual, això ha de ser realment que duri en el mercat, que sigui real. Per tant, hem d'agafar, tenim una oportunitat real de captar una quota de mercat de la construcció que seria d'un 15 a un 20 i possiblement està un 25%, penso que podem agafar. Això vol dir créixer d'una manera exponencial a tots els nivells, amb tots els professionals que es podrien envoltar, tant sigui a nivell de docència, com sigui arquitectes, com siguin transformadors, com serien magatzemistes, com serien parquetistes, com que serien tot el sector que està al voltant de la fusta. I això penso que tenim una oportunitat real i és el que us volem fer partíceps amb la xerrada d'avui. Moltes gràcies, Pere. Aquí, com sempre, vivim tots nosaltres immersos en un univers d'inputs, de tipus conceptual, ideològic, estètic, i aquests inputs són els que d'alguna forma ens predisposen a acabar creant, concebint una idea. Hi ha un input que en els nostres caps, els que estem aquí, ha funcionat molt com a valor d'estímul i de referència, i que en tot cas jo li demanaria al Jorge que ens expliqués si tenim algun model de referència al qual nosaltres vulguem no imitar, perquè imitar no és la millor manera d'anar per la vida, però sí inspirar-nos. Fuera de España, a veces la gente me pregunta, ¿pero se construye con madera? Digo, bueno, en Estados Unidos, Canadá,
México, Sudamérica, el centro de Europa, Australia, Japón, China, se construye con madera. El único sitio donde casi no se construye era aquí. Por lo tanto, sí que hay. Y hay otros modelos que, bueno, que deberíamos tomar como tales, como modelos, para poder hacer nuestra, nuestra propia plataforma, ¿no? En concreto, entre muchas, hay una que quizá más de uno conozcáis. Es una página web de Austria que se llama dataholf.org, en el que lo que se hace allí es, a modo del catálogo constructivo que tenemos aquí para el código técnico, se habla de elementos y componentes de madera, ¿no? Se habla de las propiedades de la madera, tanto térmicas como acústicas, cuáles son pues los elementos que podemos tener, desde madera serrada, maderas laminadas, tableros, contrachapados, todo el tipo de material que puede haber. Y nos habla de las propiedades cuando las juntamos y creamos sistemas de forjados, creamos sistemas de paredes, de muros, de fachadas, en el que nos habla pues de aislamientos térmicos, aislamientos acústicos, resistencias al fuego, nos habla de detalles. Todo esto estuvo también promovido por otra que seguramente conoceréis, un gran impulso, que era, fue Proholz. Proholz, de Austria, fue, yo creo que la primera página, bueno, no página, sino asociación de empresas de allí de Austria, que lo que hacían era promover la madera. Seguro que más de uno de vosotros habéis sido alguno de los impulsos de Proholz, que hablaban tanto de estructuras como de, bueno, aislamientos, de eficiencia energética, de acabados, uniones. Es decir, yo creo que ese es un modelo que hemos de adecuar a nuestro país, ¿no? Y utilizarlo como modelo y mejorarlo. Gracias, Jorge. Yo veo en este esquema que Federico nos presentaba antes que hay una serie de agentes que ya están constituidos, que ya existen. Si ya existen, ¿por qué crear otro más? Es que no hay bastantes. Es decir, ¿esta rosa va a tener aún más hojas? Doncs no. En principi, justament la idea de la plataforma és no fer la feina de ningú ni reemplaçar a ningú dels que ja existeixen, sinó posar-nos en contacte, fer aquell lligam d'informació. Com que està petit, no s'ha arribat a llegir, però això ha d'incorporar els col·legis professionals, per exemple, ambientòlegs. Anirem en ordre des del bosc a la deconstrucció. Els ambientòlegs, els arquitectes, els enginyers, els calculistes, que poden ser enginyers arquitectes, els enginyers forestals i els tècnics forestals, i gremis, tots els gremis associats, per exemple, al manteniment, que és una cosa que no en parlem gaire, però que un edifici necessita un manteniment durant la seva vida útil. Doncs hi haurà gent que haurà de saber com mantenir aquests edificis, s'hauran de poder reconstruir, la gent del món dels enderrocs hauran de saber quines tipologies estructurals existeixen per saber com s'han d'enderrocar un edifici, si està ple de cargols o si no, si es poden recuperar peces o si no. És a dir, tot aquest coneixement s'ha de creuar, perquè el senyor que va allà a destruir un edifici, pues, no li interessa, però si hi ha un decàleg de com es fa, clar, i per això estarà l'associació d'enderrocadors a Espanya o a Catalunya, d'on sigui, que s'hauran de posar a treballar en aquesta plataforma per saber com fer-lo. Poso aquest exemple perquè és un exemple que no pensem gaire. Més, evidentment, el Col·legi d'Arquitectes, després el material, la primera transformació, els instituts certificadors de qualitat, l'ITEC, instituts, laboratoris, tota aquesta informació, tota aquesta feina que ells fan també ha d'estar recollida. D'alguna manera, el que pretenem és que hi hagi un lloc on tothom, en cas de dubte, pugui adreçar-se per buscar la informació que necessita, perquè aquesta informació ja està penjada al web, la tenim a l'abast, però clar, és
és impossible trobar-la moltes vegades, perquè està en una subweb del Col·legi d'Aparelladors, està en un... en un dite d'una empresa en una pàgina web francesa que ven un producte aquí. O sigui, moltes coses estan a l'abast, però les hem de poder tenir totes juntes, i aquesta és una mica la idea. O sigui, no reemplacem a ningú, ens volem connectar. Sí, si em permets, a l'experiència que nosaltres hem tingut com a constructors i parlant amb altres constructors de Catalunya, com és en Sebastià, Arquima o Papic o molta gent, què passa? Al final, nosaltres que fa temps i anys que ens hi dediquem, hem tingut que desenvolupar detalls tècnics de com construir correctament quan no existia una normativa específica sobre com construir en fusta. I això és el que s'ha d'arribar a fer des del Jorge, que fa temps que estem treballant en aquest tema, perquè clar, és que trobes autèntiques barbaritats per aquí fora, i al final tot això és el que fa és mal a la fusta. Vale? Llavors hem de treballar, s'ha de fer unes bases de dades, uns detalls, jo no ho sé, jo ho necessito, ho necessitava fa molt de temps, i com que vam necessitar ho vam desenvolupar, ens vam rodejar de gent coneguda al món de la fusta, però jo penso que això ha de ser genèric, i aquests detalls han d'estar a l'abast de tothom, i muntadors, i com s'ha de construir, i com s'ha de fer, i quin és el manteniment, doncs tot això, sí que n'hi ha gent que fabrica cargols, gent que fabrica fusta, gent que fabrica aïllaments, però tota la integració d'això ha de ser algú que aglutini tot aquest coneixement, i la plataforma podria ser un d'ells. Tenim un puzzle molt gran i l'hem d'ordenar d'alguna forma, posant cada peça en connexió no només amb la que té just abans o després, sinó amb tota la resta. De fet, informació, ho sabeu vosaltres millor que jo, no és coneixement. El que nosaltres volem no és tan sols construir un repertori informatiu, sinó crear coneixement, que va molt més enllà. El coneixement és el que ens porta, ens podria portar cap a l'excel·lència. De fet, en qualsevol procés emergent, de qualsevol tecnologia, de qualsevol material, de qualsevol procés, hi ha un moment en el que tothom s'hi apunta i no tothom ho fa bé. Les errades, quan una tecnologia està consolidada, s'atribueixen al patata que ha fet aquell fiasco. Però quan una tecnologia és emergent, els errors s'atribueixen al conjunt. La gent veu que si hi ha una construcció en fusta que és deficient, que no compleix les expectatives, penalitza el conjunt, a la idea mateixa de la fusta. Això, en aquest moment en el que estem, això ho podem intentar evitar, precisament aconseguint que hi hagi realment qualitat associada al procés de disseny, construcció, de construcció de la fusta. Jo crec que aquí hi ha una altra pregunta que a mi se m'està venint al cap, i és clar, tenir una idea, i molts de vosaltres sou arquitectes, tenir una idea, pues, et ve a la dutxa o et ve anant en moto o et ve estant un dia mirant una pel·li, i és com una mena de flash que et passa pel davant i que d'alguna forma vislumbres. Els arquitectes sou molt amics de portar una llibreteta, el que sigui, a la butxaca per anotar coses i tal, això està molt bé, però com es porta a la pràctica? Perquè quedar-nos amb la idea no és el que volem, això no estem parlant de teoria, volem passar a l'acció. Jorge, tu què creus que Profusta hauria de fer per portar aquesta idea a la realitat? És a dir, com ens pensem, com hauríem de fer-ho, com ens hauríem de constituir? En principio esto lo estuvimos hablando largo y tendido porque, claro, cuando creábamos la plataforma, ¿no?, parecía que era como el club de amigos, ¿no?, de los frikis de la madera, ¿no?, que queremos y tenemos unas grandes voluntades, pero a veces esa friquez, ¿no?, pues no llega a ningún lado. Lo que hace falta es, de verdad, intentar que esto siga adelante. Y nos planteamos que esta plataforma se constituyese en una asociación. De hecho, al acabar el acto, pues haremos
la constitución real de la asociación de Profusta, ¿no? Pero bueno, se trata de, sin priorizar a uno o a otro, que todo el mundo se vea reflejado en esta asociación y que se implique. Yo estoy en tres asociaciones y agrupaciones, o sea, y soy vocal en todas ellas, una más y dices, pues, oh, bueno, pero si estoy es porque yo creo, ¿no? Porque si no, mejor me quedaría en casa durmiendo. Por lo tanto, si se crea, lo que hace falta es que todo el mundo colabore. Pero colabore desde el propietario de los bosques, que él entienda que ese bosque puede servir para algo más que hacer palets y pelets. Que esa madera puede ser utilizada tanto para la construcción, como para la construcción de muebles, como para otros menesteres. Enseñar pues, que un aserradero puede tener también asociado una parte que sea una certificación, porque igual que en arquitectura yo pido un hormigón HA25, cuando yo hago una estructura yo pido una GL24 o una C24. Alguien me tiene que certificar que esa madera es correcta. No me vale, como a veces me dicen, que voy a pido una estructura, digo, quiero una C24, y me dicen, no, pero tengo un pino que es muy bueno. Sí, pero yo pido una C24. Sí, pero el pino que tengo es muy bueno. Digo, a ver, ¿a alguien se le ocurre que yo diga, quiero un HA25? No, tengo un hormigón, pero es muy bueno. No, pero yo quiero un H25. No, pero tengo un hormigón muy bueno. No, hemos de profesionalizar de alguna forma. Y esa madera puede estar aquí. Por lo tanto, no hace falta que nos vayamos fuera de España. No hace falta que nos vayamos a Finlandia, a Austria. Todavía sí, ¿eh? O sea, ya veis que esto es el árbol ahora que 35 años, ¿no?, tenemos que tener para poder utilizar. O sea que es un trabajo que hemos de ir haciendo, ¿no? Pero bueno, tenemos ya la certificación, tenemos los aserraderos. A partir de aquí hay que enseñar. Hay que enseñar a la gente a trabajar la madera, trabajarla en el buen sentido, tanto con las manos como con el lápiz. Hay que pensar en madera, porque muchas de las construcciones que o que Piera ha hecho o que yo he tenido que calcular son a veces transcripciones de viviendas o de edificios de hormigón o de metal. Y dices, mira, lo vamos a hacer en madera, que ahora está de moda. No, como decía Wright, que os he dicho, para trabajar la madera hay que entenderla, hay que pensar en madera. Pues bueno, ya que se le ha enseñado a esos dos profesionales, los que estarán a ambos lados, esos crearán esa serie de proyectos, tanto de mobiliario, entendiendo bien hasta dónde puedes llegar esas edificaciones, ¿para qué? Para que luego las utilicemos. Nosotros podemos ser también usuarios de esas construcciones, de ese mobiliario, y nosotros reconocemos esa calidez, esa situación especial cuando estamos rodeados de madera o sentados en una silla de madera o rodeados de madera. Bueno, y al final siempre digo que a mis alumnos digo que la madera es como el cerdo, es decir, se aprovecha todo. Si la madera es un material realmente biodegradable, podemos decir que cuando esa madera ya haya llegado a su final, esa construcción de madera, bueno, pues, que a ver, puede ser que el final sea muy lejos, ¿sí? Pensemos en pagodas chinas o japonesas, pensemos en iglesias vikingas, estamos hablando de vidas de cientos, incluso de mil años. Siempre digo que cuando me presenten una viga de hormigón de 300 años o una viga metálica de 300 años, entonces hablaremos. Pero bueno, llega a su fin. Pues ese llegar a su fin significará que esos productos que hemos tenido que aplicar, biocidas y demás, mejor que sean lo más naturales posibles. ¿Para qué? Para garantizar que esa deconstrucción que están hablando pueda volver a la tierra y empezar de nuevo con ese árbol, con esa semilla. Y si no la podemos deconstruir, que al menos la quememos y creemos esa energía, por lo tanto, que la energía ni se crea ni se destruye, sino que solamente se transforma. Es decir, eso es lo que tiene que ser esa asociación, unir a todos estos componentes para trabajar juntos, no que hay algunos frikis, como digo, que mira, están iluminados. No, lo que hace falta es que todos trabajemos. ¿Me dejáis que añada un dato que creo que es importante? ¿Qué?
Algú sap la superfície de Catalunya que és considerada boscosa? 67% de la superfície de Catalunya. I creixent, és a dir, no retrocedint, com en altres parts del món. Es generen aproximadament uns 3 milions de tones mètriques de fusta que es malmet cada any. I tan sols utilitzem, si arriba en el millor dels casos, un 10% de tota aquesta fusta que s'està generant. El 90% ve de fora. Aquí hi ha alguna cosa que a nivell, diguem-ne, econòmic, de cadena econòmica, no ens quadra. És a dir, som ineficients amb un recurs que tenim al costat de casa. És veritat que no voldria obrir un discurs, un debat que és complex, hi ha gent que diu la fusta de Catalunya no té qualitat en comparació a la d'altres països i tal i qual. Bé, només diria que la fusta és una matèria viva, no és inerte, i depèn de com la cultivis, igual que les pomes o les patates, tindràs una qualitat major. L'única diferència és que la patata en pots tenir 3 collites en un any i un arbre et tarda, tal com deia el Jorge, 30, 35, 40 anys per poder-lo utilitzar. Té un creixement molt lent. Però és que si no comencem no hi arribarem. La tenim aquí, 67% de la superfície, 3 milions de tones mètriques de fusta. Jo voldria fer més una pregunta que voldria fer el Jorge. Jo volia fer un apunt aquí. Els boscos que tenim a Catalunya sí que són boscos que poden ser útils, no tan sols per la biomassa o per fer palets, o perquè es poden aprofitar per donar-li un valor afegit amb els propietaris dels boscos real. Hi ha una empresa, els amics de Sebastià, que ells aposten per aquest tipus de fusta, i fa molt de temps que ells treballen la fusta de proximitat. Jo no la faig, jo ho reconec públicament, però sí que hi ha empreses que això ho estan fent i tenen unes cases que són realment espectaculars i són de boscos catalans. El que és possiblement no hi ha la quantitat suficient en el mercat per poder-ho fer. Llavors això és una tasca no del constructor, o sigui, el mercat està creixent, ha de ser possiblement que la demanda comencem a demanar als magatzemers, i els magatzemers hauran de demanar-ho als assecadors, els assecadors hauran de demanar-ho als boscos. O sigui, és una cadena que tot això és molt fàcil de dir-ho, però és complexa de que es compleixi, perquè és una planificació a llarg termini. Però el mercat hi és, i Sebastià és un exemple d'això, de que es pot treballar amb fusta catalana, i ara actualment nosaltres la gran majoria estem treballant amb fusta del País Basc, que és real, al final País Basc tampoc estem tan lluny d'aquí d'allà, i en fusta del centre d'Europa i del nord d'Europa. Pregunta, perquè tu has parlat de l'energia, jo crec que és una derivada important. Què passa amb l'energia lligada a la construcció i a l'ús d'un edifici? Això és una pregunta llarga i que possiblement molts d'aquí en sabreu més que jo d'aquest tema. Hi ha una normativa europea que s'ha d'implantar el 31 de desembre del 2018 i el 31 de desembre del 2020, en el qual demanen que tant la construcció pública com la construcció privada han de ser amb un consum energètic molt reduït, i s'ha de reduir, a part del consum, les emissions de CO2 a l'atmosfera. Bueno, això què vol dir? Vol dir que s'ha de canviar els sistemes constructius, s'ha de canviar la manera de treballar, s'ha de canviar moltíssimes coses, que aquests vicis estan adquirits de la construcció que s'ha ensenyat a les universitats i que, per desconeixement amb la fusta, no s'ha desenvolupat prou. Aquí no existeix una universitat o assignatures específiques de fusta que desenvolupin, que els arquitectes puguin desenvolupar edificis en fusta. La fusta, d'una manera intrínseca per ella mateixa i lligada amb tota una sèrie d'elements, i parlo des del panell SAT a l'exterior, que pot ser en fusta, l'estructura, que ha de ser en fusta, l'aïllament intern, que ha de ser en fusta, el rastrellat d'instal·lacions, que pot ser en fusta,
que els panells de pladur, no cal que siguin de pladur, poden ser amb cel·luloses derivat de la fusta, les cobertes poden ser totes completament en fusta, excepte la teula, les façanes ventilades poden ser en fusta, els forjats poden ser els parquets, les portes, les cuines, fixeu-vos, podem fer una casa sencera en fusta i a més fer-la saludable i a més que sigui en compliment de normativa europea eficient energèticament. Les que estem treballant, no nosaltres, els que estem treballant amb la construcció en fusta, quasi totes les nostres cases són certificació energètica A. Això vol dir, segons dades d'ICAEN, que tenim un 0, aproximadament al voltant d'un 1% de cases amb certificació energètica A. I la gran majoria són cases d'estructura de fusta. Hosti, i d'aquí 2 anys totes han de ser amb aquest nivell de certificació energètica. Doncs, hòstia, agafem-ho, tirem per la fusta. La fusta, d'una manera intrínseca, com he dit, arriba a aquest nivell d'eficiència energètica que és real. I no parlo de Catalunya, nosaltres estem connectats amb 10-12 distribuïdors, empreses a tot Espanya, a Madrid, Andalusia, a Mallorca, País Basc, Navarra, i totes les empreses tenen certificació a les seves cases i edificis, perquè ja estem construint edificis, en edificació energètica A. Això és molt fàcil, això és relativament fàcil arribar a aquest nivell. Amb tu hem fet alguna casa, amb tu també hem fet alguna altra casa, i és relativament fàcil. És una oportunitat real que està en el mercat i que depèn de nosaltres, però ho hem de fer correctament. Si fem nyaps, el que tu comentaves al principi, anirà en detriment de tot el sector. Per tot el sector seran magatzemers, els que treballen amb fusta, els que dissenyen, els que les fabriquen, els boscos, i l'oportunitat real d'aprofitar la fusta catalana és real. Es necessita una inversió molt forta. Això és veritat. I les entitats estatals, les entitats de la Generalitat no estan per la labor, perquè no tenen diners. És així. Ja veurem si la creació de la plataforma en el qual moltes entitats, moltes empreses, moltes tipologies de professionals la integraran, entre tots podrem fer una certa pressió perquè el desenvolupament de la fusta catalana, que seria un dels objectius, vale? No és la missió, però sí un dels objectius, que és promoure la fusta catalana i el consum i generar riquesa en els boscos catalans. I això hem d'aprofitar la tirada del tema de l'eficiència energètica com és l'extracte el 2010-31 de la Unió Europea. Però bueno, tothom suposo que estareu assabentats del tema. Amb això que estava dient el Pere, el que volia afegir és que davant d'aquest escenari es plantegen dos tempos diferents, no? Tenim un que és urgent, que seria les eines per poder construir en fusta de manera millor, i l'altre que és això, 20-30 anys vista, que seria la transformació del bosc per poder donar-nos aquesta fusta, però que no és només perquè ens doni la fusta, sinó perquè sigui l'oportunitat de controlar el territori a nivell ambiental, adaptar el territori al canvi climàtic i a la desertificació, estudiar els índexs d'absorció de CO2 del bosc d'aquí a 20 anys, perquè tota aquesta informació sigui part de la qualitat mediambiental del país. I en aquest sentit ja no només es connecta amb la construcció, sinó que es connecta amb tothom, no? I en aquest sentit també es connecta amb tothom amb l'imaginari col·lectiu de la construcció sobre la gent, és a dir, a l'hora de fer-se una casa o a l'hora de tenir prejudicis sobre la fusta, també la plataforma interessa que sigui una eina de promoció i de desmitificació
d'aquests prejudicis, a explicar que comenci a veure's que això és normal, que passa a molts països del món que tenen una tradició en fusta, aquí que no la tenim tant, ens hem de transformar. Per què? Perquè realment és una solució. L'altra solució seria deixar de construir i tornar a les coves, però em sembla que no ens convé, no? Això. Moltes gràcies. Bé, jo no sé si fins a aquest punt tot això que hem estat dient us genera algun tipus d'interès, algun dubte. Crec que seria el moment de que participéssiu fent qualsevol tipus de comentari, qualsevol suggeriment. Mentrestant també us recomano de que si teniu el mòbil i voleu, entreu a profusta.org, que és aquesta mini web que hem creat. Adverteixo d'entrada de que no és la web que necessitem, no és la web de Profusta. La web de Profusta s'ha de dissenyar i no ho tenim encara fet. És una web cara, és una web complexa, molt interactiva, i això és una targeta de visita. Però és una targeta que ja d'alguna forma està explicant algunes coses. Trobareu que hi ha alguns apartats que no estan del tot explicats, però uns altres sí que tenen contingut. Profusta.org. Hi ha algú que vulgui fer algun tipus de comentari a qualsevol de nosaltres? Oh, ja paro. No, soc Francesc Guardi, arquitecte, i he treballat des de fa temps en fusta. Però només volia fer una reflexió, i és que efectivament en el país ens hem de posar les piles. Primer, perquè tenim un polvorí, que és el 67% de la superfície, i tenim la fusta que tenim. Jo una vegada, buscant unes butaques per un teatre i tal, vaig anar a petar en un magatzem a Tortellà. I en aquest magatzem, molt gran, hi havia unes cadires isabelines, aquestes de la llapada, i estaven fetes per trossets de fusta. I jo el tio dic, escolta, això d'on ho portes? Diu, de la Xina, això ho fan els xinos? Diu, no, diu, això ho fan els italians. Sí, agafen fusta del que sigui, que és garxada, tal, la talla de trossos, la passen per una màquina de control numèric, ensamblen les fustes i fan unes cadires isabelines precioses, amb la fusta que tenen, que igual són trossos de fusta de 10 centímetres, amb l'avantatge que així com una cadira isabelina, hi ha un moment que quan la talles ni fas el gest vas contra la fibra, aquelles no, totes estan ben orientades les fibres. Ho dic perquè que tinguem una fusta com la tinguem no és excusa perquè no fem coses. Gràcies. Ni clara, abans la construcció, ho sabeu vosaltres perfectament, no? Si necessitaves cobrir una llum de 5 metres, necessitaves una viga de 5 metres, o de 8, o del que sigui, o de 10, no? Clar, això és complicat, però és que avui dia això no fa falta. És a dir, disposem de la tecnologia com per tenir vigues de llums llargues, però de per construir vigues de vigues extra llargues, i en les que la limitació no ve tant de la llargada de la viga, sinó del transport d'aquella viga. És a dir, això és la realitat. Més comentaris, per favor. Jo sóc una persona estranya perquè sóc un client del Pere, per tant, no sóc, sóc com el producte final dels que vosaltres viviu de nosaltres, i no veig. Un Sergio, un consumidor. Sí, un consumidor. Sí, sí. O sigui, vaig comprar fa 7 anys la casa. I jo penso que en una associació d'aquestes tindríeu que tindrà un apartat important per escoltar-nos a nosaltres, els que som consumidors, el que bueno, tinc una tècnica energètica, fa 7 anys era bona, ara ja no tant, i clar, nosaltres ens sentim especials i una mica com aventurers en aquestes. Som els que van prendre la decisió arriscada
d'invertir en una cosa que no tenia molt clara. Per tant, tot el que sigui cuidar-nos, i clar, en aquesta rodona jo no em veig. I penso que és important que tinguem algun espai per nosaltres. Gràcies. Agraeixo moltíssim la crítica i tens raó, no hi és, però... S'ha de dir que hi ha un gràfic que aquí no està, on són tres triangles i un, el vèrtex d'un d'aquests triangles és el client i l'usuari. Aquí el més proper que teniu són els promotors, perquè bueno, els promotors d'alguna manera són els clients també, però és veritat que el feedback de l'utilització de la casa o de l'experiència pròpia en relació a una casa amb un consum gairebé nul o amb molta fusta és molt important. I això té a veure una mica amb el que dèiem de les eines de comunicació i d'explicar a la gent de que es pot viure en una casa de fusta, que això no és una cabana d'un càmping. Vull dir, doncs sí, encantats de la vida d'incorporar aquests membres de la plataforma que estiguin relacionats amb la fusta com a usuaris, i tant. És possible. Molts de vosaltres conegueu Antoni Solanes, arquitecte d'aquesta casa, i en una jornada organitzada per la seva secció, en aquesta mateixa sala, unes jornades que es deien la ciutat saludable, sostenible i resilient, va convidar metges. I un d'aquests metges va dir una cosa que a mi em va quedar gravada. Vosaltres, arquitectes, podeu fer molt més per la salut de la gent que nosaltres, els metges. Vosaltres podeu fer molt més per la salut de les persones que els metges. Perquè al final això és un vestit que ens condiciona més que els calçotets que portem. I és bo que en aquesta època que tenim molts reptes ho tinguem molt en compte això. Per tant, els usuaris, l'experiència de l'usuari, del qui habita, això és fonamental. I t'agraïm molt el que hagis fet aquest comentari. Més comentaris, sisplau. Aquí al davant. O les calcetes, també poden ser. Hola, bona tarda. Bé, ara que has comentat això de la salut de l'habitatge, i referent amb la fusta, sé que a França hi ha una certificació que funciona com una certificació energètica A, B, C, que és sobre l'emissió de compostos orgànics volàtils a l'interior i té a veure amb la qualitat de l'aire interior. No sé, aquí tot el tema de formaldehids, com està, vull dir, si es té controlat, si es té en ment, si tot això. Llavors una altra pregunta que és més banal és quan hi ha un edifici de fusta, les asseguradores de l'assegurança de la llar i tal, responen, volen fer una assegurança a la llar, posen moltes objeccions, o no sé si algú té algun... Gràcies. Jo, respecte a la qualitat de l'aire interior, al final, una de les coses que ens interessa és que la construcció en fusta estigui lligada, evidentment, a l'eficiència energètica i a la construcció saludable. No necessàriament ha de ser així, ¿vale? Però és veritat que el producte serà molt més potent i molt més complet si, a més, a l'hora de desenvolupar un producte industrialitzat, les coles estan pensades, els vernissos estan pensats i que sigui una eina més en la manera de pensar. Quan aquí incorporem el li del brim o el verde com a segell, d'alguna manera és una manera de representar que totes aquestes preocupacions han d'estar aquí. Per l'altra banda, les cases de fusta, amb la
gran estanquitat a l'aire que aconsegueixen, normalment acaben necessitant un control de la ventilació perquè el fet de col·locar-lo amb una ventilació mecànica doble flux o simplement ventilant, però amb un usuari molt, molt conscienciat de com s'ha de ventilar, si és que el clima ho permet i no es llença l'energia, aconsegueix una qualitat de l'aire molt bona. Però sí, la construcció en fusta, evidentment, ha de ser, a més, eficient i saludable. I tema assegurances, igual el Pere... Sí, ja al peu del tema de la salut, nosaltres, per exemple, estem fent un habitatge ara a Sant Cugat en el qual estem mesurant els camps electromagnètics que envolten amb el senyor. És un senyor que havia treballat en una central nuclear i està preocupat per això. I vam estar mesurant, hi havia una estació transformadora a pocs metres i mesuraves i era perfecte, collonut, no donava emissions. Però baixaves a la vorera i tots els cables, allò va saltar, i tot això vorejava la seva casa. Clar, estàs fent uns habitatges que en teoria són saludables, però l'entorn no ho és. Llavors, no tan sols s'ha de fer la casa, sinó també has d'estudiar conjuntament amb la direcció facultativa com fer els habitatges, els hotels, els restaurants, les oficines molt més saludables. Llavors hi ha proteccions per aquests elements electromagnètics que és des de fora de la casa i també ho pots fer des de dintre de la casa amb bioswitch o els pots fer amb temes de cables apantallats, o sigui, tu no sé. Sí, nosaltres, el nostre estàndard és... Sí, nosaltres el nostre estàndard és fer instal·lacions biocompatibles. Però jo t'estic dient, no, a vegades no tan sols és la salut de dintre de l'habitatge, dels habitatges, sinó és també el que està fora i la contaminació que ens està entrant a Barcelona, els sistemes, els filtres que posem, els F7 per filtrar a Barcelona dels habitatges que hem fet, és una bestiesa el que s'ha de netejar pràcticament cada setmana. Per què? Perquè la contaminació realment és altíssima. El tindre una llar saludable o una oficina saludable o un hotel saludable vol dir el confort de totes les persones que realment consumeixen aquest producte, aquell habitatge, aquell hotel. I una de les coses que us puc dir i que s'està mirant amb el tema del llibre blanc de la salut és que molts clients nostres dormen menys o manco, com diuen els de Mallorca. I diuen, ostres, per què dormen menys? Per què descansen més? Al descansar més no necessites dormir tant. Això també passa a nivell d'oficines i estem en estudis, s'estan fent estudis, jo formo part d'un d'ells d'aquests grups d'estudi, en el qual s'està estudiant el nivell d'eficiència dels treballadors amb ambients més saludables, lliures de cops, lliures de formaldehidos, tota una sèrie de productes, pintures que són base mineral i no són base poliuretànica, tota una sèrie de coses, els mobles que es poden fer de fusta, de cuines, tot això s'ha de treballar, eliminar, per exemple, els marbres, val? Els marbres són... com? Correcte. Els marbres tenen radioactivitat, doncs els granets, i s'ha de treballar doncs, amb altres elements que no estiguin contaminats a dintre, i això es mesura a dintre les cases i hi haurà cada vegada anirem més cap a aquesta tendència. Respecte al tema hipotecari, vam tindre unes reunions perquè ja s'han començat a fer promocions. Sí, però les assegurances de la llar en principi no hi ha problema, el problema està amb l'assegurança decenal. Aquí és on hi havia el problema, perquè i això que està recollit dintre del codi tècnic i està tipificat, però les assegurances, el desconeixement del producte, l'únic que tenen por és que si es crema. Vale? Es crema, doncs clar que es crema, jo també em cremo quan faig cafè, o tothom ens cremem, i les cases de fusta es cremen, però no precisament es cremen perquè és de fusta, sinó es cremaran per altres motius, i de fet imagina si són segures les cases, que estem fent cases actualment a tres bombers. A tres bombers estem fent, per què? Perquè són molt segures.
Llavors, les assegurances, les asseguradores sí que fan assegurances decenals, simplement s'ha de preveure en temps, no n'hi ha moltes a Espanya, però cada vegada n'hi haurà més. De fet, ja n'hem fet promocions a Girona, se n'ha fet a Madrid, en comencem una a Rajadell de 18 cases i tot això ja està amb les asseguradores i assegurant-se les dues. Que volia explicar, no sé si va ser el 2009, el primer congrés de Baubiòlogi, no sé si algú se'n recorda, Lleida, que van venir els de l'Institut de Baubiòlogi d'Alemanya. Doncs el primer congrés a mi també em va sobtar moltíssim. Jo amb el que més vaig flipar va ser amb les intervencions dels metges, perquè van venir enginyers, metges, biòlegs, arquitectes. Ah, perdó. I va haver un metge que va ensenyar la seva clínica, una clínica brutal. Allà treballen des de fa moltíssims anys en col·laboració a metges i baubiòlegs, que són els biòlegs de la construcció, i aquest senyor va explicar l'anècdota de que tenia una pacient que es trobava malament i que, bueno, primer ells tenien un protocol que era anar esbrinant, a veure, o anar descartant diferents causes de les patologies, i un cop van descartar ja de tot, van anar a casa seva, no van trobar res i van anar a la feina. A la feina van trobar que ell estava a la seva taula del despatx, estava a la sortida de l'aire condicionat. Llavors el que van deduir, bueno, van fer, ells allà fan cultius de l'aire i fan moltes proves i amb moltes dades, vull dir que busquen fongs, bacteris, espores i no sé què, i van trobar, doncs, que aquell era el focus de la seva patologia. Llavors li van comunicar i ella va parlar amb el jefe i li va dir que, i el jefe va dir que no, que si que ell no pensava netejar tot allò, que no, i bueno, doncs ho pagaria jo de la meva butxaca. Ella ho va pagar i llavors resulta que en el temps posteriors ningú no es posava malalt en aquella oficina. Total, que el metge explicava com a anècdota que aquell empresari recomanava a tothom dels seus amics empresaris que fes allò, perquè allò donava peu a que els treballadors no es posessin malalts i no tenir baixes laborals. Això ho va explicar aquell metge alemany. Un poco más sobre esto que hablabas de, bueno, biocidas y demás. Fíjate que cuando tratamos la madera, sobre todo es para ganar en durabilidad. Si conocemos la madera, podemos llegar a pensar a veces, no empezar, por ejemplo, en tema de estructuras, empezar a pensar en una C24, sino pensar en la especie. Busquemos la especie más durable. Más durable significa que naturalmente aguante más frente a la humedad, frente a los xilófagos. Eso hará que le pongamos menos productos. ¿Qué pasa además? Que yo hace, pues, como cosa de un año empezaba a recibir, pues eso, propaganda, publicidad sobre, pues, acabados de madera, y me venían en color gris. Digo, mira, color gris, ¿no? Dicen, va a ser el color de moda. No, no es el color de moda, es el color que naturalmente la madera, cuando envejece, se va a quedar. Por lo tanto, digo, nos están engañando. ¿Qué es lo que pasa? Hay mucha gente que cuando piensa en la madera tiene la imagen del Sila de Cor, el Sila de Mon, ¿no? Pero bueno, cuando tú vas a Austria y veías esas casas que son así, de color grisáceo, dices, no, es que no las tratamos. ¿Por qué? Yo vivo bien, yo como usuario, como decías,
acepto esta imagen, pero es que además pienso que cuando esta casa ya haya perdido su vida útil, esa madera la podré tirar a la tierra y no tendrá ningún componente químico que se trasladará a la tierra. Por lo tanto, hay que hacer que no haya productos, digamos, antinaturales, que utilicemos tanto colas como otros componentes cada vez más naturales. Solo hay que pensar, por ejemplo, en el tema de las colas que se habían utilizado en vigas laminadas y demás, bueno, o las creosotas que se utilizaban en las traviesas de tren, que estaban prohibidas, que son cancerígenas, en fin. Ha habido una serie de productos que se van eliminando. Pero bueno, esto requiere también una educación, tanto de los que nos dedicamos a proyectar, a utilizar, como de los propios usuarios. Porque si alguien tiene imaginado, no, yo quiero tener mi casita de color marrón, ¿no? Tal, bueno, pues que sepa que tiene estos condicionantes, ¿no? Pero yo creo que podemos conseguirlo y no hace falta mucho. Y después, respecto a las aseguradoras, yo antes de que saliese la LOE en el 2000 y después el Código Técnico en el 2006, ya hacía cosas de madera y yo utilizaba normativas pues alemanas, francesas, americanas. Bueno, cuando empezamos a construir aquí, las OCTs, ¿no?, las famosas oficinas de control técnico, empezaban a enviarme unas reservas técnicas que decían: reserva técnica porque no es material habitual en la construcción de estructuras. Digo, ¿cómo? Eso fue el origen de la primera clase que doy siempre a mis alumnos, que es la historia de las estructuras de madera, en el que cuando el hombre sale del neolítico de las cavernas, la primera estructura que hace son dos ramas, creando una tienda de campaña, antes que crear elementos de piedra. Por lo tanto, ¿cuántos miles de años hace que las estructuras de madera pueden serlo? Bueno, ahora las aseguradoras se están dando cuenta de que están saliendo. Y el tema del incendio, que es el que más, como decía Pera, bueno, cuando cualquiera de nosotros hacemos un proyecto con una estructura de madera, estamos cumpliendo todas las normas, igual que una estructura de hormigón, igual que una estructura metálica, igual que una estructura de lo que sea. Es decir, estamos cumpliendo que si me piden 30 minutos, esos son 30 minutos. Si me piden 60, 60. Yo doy también clases en máster de incendios y allí en Mollet, en la Escuela de Policía y de Bombers. Y hay algunos bombers que no conocían, como decían, no tenía yo presente pues las propiedades de la madera de cara al fuego. Cuando yo les digo que la madera es el material, el único material que aguanta más en situación de incendio que en situación normal, la gente se sorprende. Digo, sí, todos los demás aguantan menos en situación de incendio, la madera no. Es el que mejor se comporta, es un material noble, podemos hablar de la madera como material noble. Lo que pasa es que es el único material estructural que a la vez es combustible. Pero bueno, lo podemos solventar. Y de hecho, se están haciendo casas, bueno, edificios de 18 plantas de madera. Si queréis entrar, Vancouver, hay una residencia de estudiantes de 18 plantas de madera. Están planteados edificios de 30 y 40 plantas. Y uno de los temas importantes es el de incendios, y está solventado. Bueno, jo una mica la pregunta, la suggerència que us anava a fer també és lligat amb el que ha dit abans també en Blasco, quan ha fet el comentari de que hay que hacerlo bien, no? D'alguna manera porta amb lletra petita que no s'ha fet bé fins ara, no? I d'alguna manera ens heu d'ajudar a trencar amb els tòpics negatius que té la construcció en fusta, no? Com bungalow, saps? Ah, és més barato, i tu no, és més car perquè és més bo, no? Però encara hi ha la idea de bungalow. També molta gent, doncs, que ha comprat cases a 6 o 7 mil euros al metre quadrat a la Cerdanya, es troba amb forjats que fimbregen, que se sent tot, i quan tu els hi parles d'estructura madera, doncs, ells pensen en això, que han pagat un paston i que com que és segona residència ho poden tolerar, però que, diguéssim, els hi fa gràcia perquè és a la Cerdanya, però ho troben dolent, no? Vull dir que hi ha molts tòpics, fimbrejos, carcoma també, no? Surt el tema. I la carcoma, no? Doncs tots aquests tòpics negatius de la fusta, que jo crec que fa molts anys que la gent ja els ha fet com seus, doncs també estaria bé, doncs, que ajudéssiu a,
Nosaltres sabem que no són certs, no? Però la majoria de gent sí, i quan tu ho vols vendre et trobes amb aquestes barreres. No, si me dejas solo un dato. Por el tema de carcomas, termitas y demás, claro, yo a mis alumnos les paso algunas diapositivas que han salido en mil y unas publicaciones, pero en el que se ve, por ejemplo, la localización de las termitas. Las termitas normalmente pues les gusta más o menos el calor y les gusta la humedad. Y hasta hace poco, pues las termitas no pasaban del paralelo que pasa por París. O sea que ver el plano de afección de termitas era como ver el plano de la prima de riesgo. Los países del sur lo tenemos mal. Ahora ya hay termitas en Berlín. Ya han subido. El cambio climático existe. Las termitas ya llegan para arriba. Ahora bien, si nosotros logramos hacer que nuestra edificación tenga la madera de nuestra edificación tenga una humedad inferior al 20%, en principio no tiene por qué haber ni ataques de hongos ni de xilófagos. Lo que pasa es que, igual que antes decía que hay que enseñar y hay que socializar, hay que incluir también, y no solo en madera, hay que incluir también una cultura de mantenimiento. Mantenimiento general en todos los edificios. Cuando tú le dices que te compras un coche y que tienes que hacer a los 15.000 kilómetros, a los 30.000, a los que sean, lo hacen. Cuando le dices a alguien, no, es que tienes que hacer un cierto mantenimiento y cuando tú ves algo tienes que arreglarlo, les cuesta. Esto, que es poquito, se podría hacer y ganaríamos en menos afecciones, ¿no? Lo mismo pasa con los muebles, ¿eh? O sea, o con las carpinterías. Yo recuerdo que, además, esto del gremio de fusters siempre lo decía, digo, a ver, que me hablen de una fustería de aluminio, ¿eh? Si el nombre ya lo dice, fustería. A ver, las carpinterías de madera no necesitan puente térmico, rotura de puente térmico. Ya ellas solas son capaces. Eso hay que explicarlo. O sea, tenemos que explicarlo los técnicos, tenemos que explicarlo a los usuarios, tenemos que explicarlo a todo el que maneja. O sea, y la idea de, en principio, esta plataforma, asociación, es eso, ayudar a todo el mundo. O sea, ayudar y que nos ayudemos todos. Sí, si em permets, responent una mica això, tu deies que s'ha de construir correctament i tota aquesta problemàtica que es dona a la construcció i el nivell d'humitat pues el regules pues, tallant les humitats per capil·laritat, amb els sistemes de doble flux, amb recuperació d'energia i control de l'humitat, o sigui, hi ha tota una tecnologia que no tan sols és la fusta i tot el que envolta el món de la fusta perquè sigui un producte premium. L'objectiu, un dels objectius que té Profusta és recollir tota aquesta informació perquè tot el mercat que anem a treballar i tots els industrials que anem a fer i vosaltres com a arquitectes industrials que estan aquí tinguin aquesta informació per poder fer una construcció de qualitat i que no després es vegi perjudicada. Però sí que tens raó de que jo he vist construccions que posen la fusta directa contra el formigó i això és pan para hoy y hambre para mañana. Això està mal fet. I Profusta el que ha de fer és promulgar i promoure correctament la construcció en fusta, tant mobles com tot el que sigui. Una cosa, hace 2 años o así, en lo que era la Semana de la Fusta, yo traje aquí a la Escuela de Arquitectura a un escultor que conocí hace años en unas jornadas de protección de la madera en Santander. Un escultor que hace esculturas de madera para el exterior. Se llama Jorge Palacios, podéis entrar, ¿no? Pero cuando nos conocimos me di cuenta de que aquel hombre sabía tanto y tanto de madera, de cómo poder hacer una escultura del exterior para que no tuviese cambios higrométricos, para que no apareciesen mohos, para que, en fin, las piezas, cambiarlas, girarlas, o sea, algo fantástico. Esto, cuando hablamos de construcción, bueno, la escultura es es el reflejo total del arte, pero bueno, no dejas de construir en madera. Pero lo mismo, un mueble también tienes que saber, o un parquet, tienes que saber cuándo colocarlo y cómo colocarlo, porque si no, pueden aparecer juntas de 7 centímetros, como Joaquín Montón, un compañero, tuvo que diagnosticar una vez,
en una sala había una junta de un parquet de 7 centímetros, que se había pasado porque se colocó mal y en el tiempo que no tocaba. O sea, todo esto hemos de aprenderlo. O sea, hay algunos que lo saben, yo lo quiero aprender y entre todos lo aprenderemos. O sea, el conocimiento, o sea, lo que se basa es en la transmisión del mismo. Si no, el que yo me lo guarde, no ganamos nada. Gracias, Jorge. Había una última pregunta. Sí, respecte a Profusta, que jo entenc bàsicament que es treballarà amb divulgació, bones pràctiques, centralitzar dades, o sigui, hi ha un servei respecte a aquest camp, i també he entès que hi havia una part de producció de coneixement. Aquí és on jo, des del meu punt de vista, veig el diferencial més gran, perquè el coneixement es produeix amb la mida que gent de diferents camps, de diferents mons, aporta cap a una direcció, no?, el seu coneixement. Jo he treballat amb coses d'invenció i al final el producte depèn de la màquina que tens disponible, saps? Ah, és que ho he de fer amb aquesta màquina. En aquest sentit, qualsevol procés de coneixement requereix d'una atenció, d'un objectiu, no?, d'una línia d'investigació, perquè el que ens trobem no és només que no tenim consells, és que qualsevol producte que es pogués generar ara necessitaries 2-3 anys perquè pogués tenir les qualificacions per estar al mercat. Aleshores, dintre del camp de l'aportació de coneixement, jo no sé si Profusta, que té la gran avantatge d'integrar gent de diferents mons és un lloc on es pot plantejar un objectiu tan evident com construcció amb fusta d'aquí, d'habitatge social, saps? Per tant, les regles del joc són molt marcades, a un any vista. A un any vista. A un any vista vol dir-te que es desenvolupa un treball, no trigues més d'un any a arribar a les solucions, no la fusta que vulguem que tenir d'aquí 40 anys, sinó la fusta que hi ha ara, saps? O sigui, et fiques com unes normes de joc que et limiten, tu saps, o sigui, els promotors et diuen el que necessiten, els que hi viuen et diuen el que necessiten, la indústria et diu, doncs mira, jo tinc aquestes tres serres, saps? Això no es produeix, òbviament el que té bosc necessita generar valor perquè no li dona valor, no té valor per poder reinvertir. Aleshores, el que veig, la gran avantatge que teniu, que té l'associació, és la capacitat de convocar punts de vista diferents, i jo fico com una jugada, no?, de dir, bueno, doncs es juga durant un any a treure solució, no amb la fusta que et ve de fora. Probablement amb la fusta que tens avui aquí has de buscar d'altres solucions, amb les màquines que tens aquí has de buscar d'altres solucions, però el coneixement com es genera és recorrent camins, saps? I aleshores el camí és com l'excusa perquè aquesta aportació que deia ell, de que cadascú sap una cosa, es polaritza cap a un objectiu. I això era una mica el que jo veig, que hi ha una part de dades i una part de producció de coneixement. I la meva pregunta és si aquesta producció de coneixement, la capacitat de convocar a gent de diferents àmbits, amb diferents tècniques, és forma part del que vosaltres voleu proposar o que voleu fer. Sí. Vols contestar? Veus com això està obert? Sí, m'agrada que hagis fet aquesta pregunta, Pep, perquè és la clau del futur. És a dir, la plataforma, des del meu punt de vista, té el coneixement del passat. És a dir, hi ha moltes empreses a Catalunya que venen treballant la fusta des de fa molts i molts anys, cadascun al seu racó, o sigui, i aquí està una mica el problema. És a dir, la plataforma és una aposta en comú de tot el que sabem, però no només és una aposta en comú, sinó que també dintre la plataforma ha d'haver-hi noves solucions constructives, i hem estat parlant fa dies d'aquest tema, que aquestes noves solucions constructives formen part de la investigació.
per tant formen part del futur. És a dir, la plataforma té sentit si també hi ha aquest apartat d'investigació que tu estàs proposant. Joan Vila, un dels pares de la criatura. Bueno, yo simplemente quería comentar que por eso dentro de la plataforma queremos incorporar tanto universidades, que son las que más se dedican a lo que es investigación, pero las escuelas y también, que no hemos hablado mucho, pero lo que hay que meter también son a las administraciones. Porque quieras o no, o tenemos un mecenas fantástico que nos empiece allí a poner dinero, o tenemos una administración que de alguna forma fomente de una forma u otra esa posibilidad de investigación, de alguna forma, pues, mecenada, ¿no? Pero si las administraciones no se implican, pues nos va a costar más. Pero bueno, yo creo que lo conseguiremos. Sí, yo volia dir, amb la línia d'això, que els actors que sembla que poden generar un procés ràpid, que els processos d'inversió són ràpids, si s'ajunta la gent amb la voluntat d'aprendre aquests processos, és els que tenen el bosc, bàsicament és la Diputació qui gestiona els boscos, la gent que fa habitatge social com promotors, que són els que et diuen per qui vas bé, per qui no vas bé, saps? Tant amb costos com amb maneres de viure, com amb programes d'habitatge, la gent que té les màquines per fer, saps? I la gent que sap gestionar bosc, lògicament, perquè el més interessant, em sembla a mi, que és una proposta de gestió de bosc, també. I a mi això em sembla que és, diguéssim, contundent, no? I jo no he aconseguit això, però si l'associació ho aconsegueix. I per cert, la universitat, que quan tens un grup d'investigadors, un grup d'estudiants, la universitat ocupa tant el temps amb els crèdits que ja dona, que un investigador o li dones crèdits o no té temps de dedicar-se. Aleshores, la universitat sí que hauria de dir, mira, dediqueu vosaltres, us donem 10 crèdits per dedicar mig any a produir un nou producte, saps? Un nou element amb fusta d'aquí i per habitatge social. Sí. I això es fa. Una cosa, permeteu-me, aquí hi ha en Sergi, Sergi ens pot aportar. Sergi, estem aquí a Catalunya amb capacitat de poder fer amb fusta d'aquí un any, fusta d'aquí catalana nostra, habitatge social? Ell és un expert en aquest tema. Sergi Sebastià, de Fusta Sebastià, Rialp. Bona tarda a tothom. Bé, jo soc d'una comarca que es diu Pallars Sobirà. Som la cinquena comarca més gran de Catalunya per extensió, però a la vegada la més despoblada. Us diré, us esteu pensant per què us dic això. Imagineu-vos la gran massa forestal que tenim al país. Quan pensem en un bosc, la gent pensa més aviat en el centre de Catalunya, no? Aquests boscos que la gent diu que estan bruts, però també s'hauria de veure que és un bosc brut. La major massa forestal del país està a les comarques del Pirineu, principalment a la província de Lleida. Un bosc pot estar regulat sosteniblement, com el que tenim en ment de Centre Europa, però al nostre país tenim un bosc que va naixent i tenim unes varietats de fusta concretes. M'explico. Primer, quines varietats de fusta tenim al nostre país? No tenim les mateixes varietats que tenen al centre d'Europa. Per què estem construint amb fusta que no és del nostre clima? Això d'aquí sembla que ningú s'ho hagi pensat, no? Al centre d'Europa hi ha l'avet epícea. Nosaltres aquí no neix aquest avet. Creix l'àvies alba, tenim un pi negre, tenim un pi roig, el pinus silvestres. Aquestes varietats estan aclimatades aquí. Construïm amb això. Referent al tema de si tenim suficient massa forestal. Això depèn a qui ho preguntes. De serradores n'hi ha tants tipus com tipus de vehicles. Què vol dir? Hi ha serradores que es dediquen a palets, hi ha serradores que es dediquen al món de les estructures. Si preguntes als dels palets, us diran que no. Necessiten molt volum de fusta i estan en el cert. Si preguntes a una serradora del sector estructural com som nosaltres, us direm sí, hi ha fusta i per molts anys.
com deia abans ell, què és? Què són 30 anys de creixement d'un arbre si ho comparem amb una mina? Amb una mina per la indústria siderúrgica, amb una mina per la indústria cimentera? A casa es reprodueixen els minerals? Ens podem esperar 30 anys tranquil·lament a que sigui un bosc gestionat sosteniblement per tindre aquest aprofitament? No sé si us he respost una miqueta. Gràcies, Sergi. Només un parell d'acotacions. En la línia del que parlaves, hauríem de començar a deixar de parlar de fusta i començar a parlar de fustes. Hi ha, segons ens deia l'altre dia en Martí Boada, uns 10.000 tipus de fustes en el món. Diferents. És a dir, cada una, tal com deia el Jorge, serveix per una cosa. A ningú se li acudiria fer un ram de núvies de roselles. Les roselles, aquelles floretes tan boniques dels camps de blat, sabeu? Roselles, que boniques són. Faríeu un centre de taula de roselles? No, perquè és molt maca el camp, però en quan la talles es penseix. La fusta passa exactament igual, és a dir, hauríem de començar a pensar quin tipus de fusta fem servir per cada utilització. La segona cosa, en base a el que dèieu, d'aquest 67% de la superfície de Catalunya boscosa, el 20% és públic, el 80% és privat. Hem de tenir molt en compte això. En aquesta sala tenim la sort que hi ha no només arquitectes, tal com heu vist, el Sergi ha parlat, en Joan, a més, és professor també d'una escola de formació professional, veig l'Ignasi Caus de Tallfusta, en Francesc Pont de Frapont. Jo crec que la importància d'aquesta iniciativa és aquesta circularitat, aquesta integració, que a més el cercle és l'estructura dinàmica per excel·lència al llarg de tota la història de la vida. Per tant, jo crec que hauríem de ser capaços de lligar-los, anar-los invitant a poc a poc. Per això nosaltres ara el que farem serà, si no teniu res més a dir, que sí que n'hi ha alguna cosa, però és que hauríem de començar a ser concrets. Si vols, ho fem, però intentem anar d'allò. Mentre vas, t'arriba el micro ja? El tens? Sí, el tinc. Ah, vale, perfecte, doncs endavant, sisplau. No, jo vinc del món de la distribució, soc Ernest Peso, vinc de Fustes Esteve. El que estic és molt content que hi hagi tanta gent que està interessada en el món de la fusta. El que sí que aprofito, simplement aprofito, per comentar el tema dels certificats. Tenim una... no sé com dir-ho... per cada cosa volem un certificat. Estan molt bé, els certificats estan molt bé i estan per fer-los servir, però primer, tenim que saber què és el que voleu abans de servir-vos el material. Una vegada us hem servit el material, no podem demanar un certificat d'una cosa que no hem demanat. Abans dèiem la fusta de pi C24. La fusta C24 és una fusta estructural, es demana estructural. Aquí la fusta que s'importa habitualment es classifica en nivells visuals, no nivells estructurals. I està molt bé saber que hi ha una altra forma de classificar la fusta, per exemple, per construcció, però com no tenim una cultura de la construcció en fusta, el que tenim és una cultura del moble, etc., en fusta, no tenim una certificació per això. Gràcies a les bigues laminades, que tenen totes certificacions, bé GL 30, 24 o 32, etc., tenim una sèrie de certificats que podem donar. Ja és fusta, existeix la fusta C24 o C32 si és de frondoses, però ho hem de saber abans, hem de saber què és el que voleu per poder-vos oferir el que vosaltres necessiteu. Cuidado amb els certificats, és simplement fer aquesta puntualització. Gràcies, Ernest. Jo crec que tot això que s'està aportant és molt important, tot el que s'està dient, i això segurament donarà un resultat.
Veig també que en aquesta sala hi ha algunes persones que estan acabant o que fa tot just ara han acabat els seus estudis a l'Escola d'Arquitectura. Algunes persones que ens aporten l'experiència d'altres latituds del món molt llunyanes, que, com és per exemple el món del Japó, grans experts en les unions fusteres sense utilització de tercers materials. És a dir, tenim un coneixement amplíssim pel davant que val la pena explorar. Tal com us deia, tot això, que són idees fins ara, a partir d'avui mateix es convertiran en un fet, i és que les persones que vulgueu, en aquesta mateixa tarda, anirem a l'hotel Catedral, que està sortint enfront, és a dir, sortint des d'aquest edifici en aquell cantó d'allà, anirem a l'hotel Catedral i constituirem aquesta entitat. Crearem una associació. A títol individual, de moment entitats tenen un procés més llarg per adherir-se, però les persones físiques, és a dir, vosaltres, nosaltres, podem constituir aquesta entitat i començar a donar-li contingut. Si algú té el cuquet de participar en una idea gran, ara té l'oportunitat. Evidentment, no es tracta de forçar ningú, tothom ho ha de veure clar, però el que sí que us dic és que a partir que es comenci a constituir, tindrem realitats que anirem construint entre tots. Per tant, si no hi ha res més per part dels meus companys que vulgueu afegir, jo us proposaria que ho deixem aquí. Podem continuar, tal com us dic, a l'Hotel Calderón, ens prenem una Coca-Cola, una cervesa, un cafè i constituïm aquesta entitat i comencem a caminar. Al final... Una cosa, Salvador, que jo volia afegir. Tot el que s'ha fet de la plataforma Profusta, que ha sigut idea de molta gent, Federico va ser un dels precursors del tema, ho estem fent sense cap interès econòmic de moment. Evidentment busquem que ens guanyem tots la vida amb la fusta i hem de veure que la fusta es vagi incorporant cada vegada més, i l'objectiu és incorporar i que tots ens puguem guanyar la vida d'una manera més digna i dignificar la fusta. Volem fer incorporar no tan sols arquitectes, aparelladors, empreses que estan al voltant de la construcció. O sigui, hem de fer empreses que són fabricants de sistemes de doble flux, empreses que són fabricants de portes, empreses que són fabricants de fustes, els que fabriquen tota la cargoleria, que sigui Eco, sigui Rotoblast, sigui Pepito Los Palotes, la que sigui. Hem d'integrar tota aquesta indústria que està al voltant de la fusta, que és realment un gran negoci, i és dignificar tot aquest negoci a través de la plataforma Profusta, que evidentment això no viurà de l'aire, hi haurà d'haver-hi una o dues persones que s'hauran de dedicar, i que mica en mica, a mesura que es vagin integrant totes aquestes associacions, totes aquestes entitats públiques, les persones físiques es vagin incorporant, doncs anirem fent cada vegada més rica aquesta plataforma, i que ha de ser en benefici de tots nosaltres, que en principi ens guanyem tots la vida amb el sector de la fusta. Seria una petita aportació. Mireu, deixeu-me que acabi amb una petita imatge de tipus històric o sociològic o socioeconòmic. Estem en el casc antic de la ciutat de Barcelona. Si passegeu per aquesta zona, descobrireu els noms dels carrers més bonics que hi ha. El carrer dels Platers, el carrer Plateria, el carrer Assaonadors, el carrer Flassaders. Els nostres avis i besavis i rebesavis del segle XIV-XV ja van descobrir que la concurrència, que vol dir estar junts per oferir productes semblants, augmentava la demanda. Perquè els barcelonins del segle XIV, si havien d'anar a comprar un anell de plata, anaven al carrer Plateria i sabien que podrien triar bé, perquè allà estaven tots. Clar, avui dia nosaltres no anem a construir un carrer nou a Barcelona. Avui dia els carrers estan al ciberespacio. El que anem a construir és això, és un carrer molt gran en el que hi siguem tots. I això, per si mateix, generarà el negoci que després cadascú, individualment, haurà de desenvolupar com pugui, com sàpiga i com cregui més adequat. Però si creem aquest efecte de crida, jo crec que tots guanyarem. I això és el que us invitem. I us agraïm moltíssim que ens hagueu
escoltat i preguntat i evidentment les preguntes i les respostes continuaran vives i si voleu, tal com us dic, donem per acabada aquesta sessió i anem, ens trobem a l'hotel Catedral, que torno a dir està sortint per aquell cantó, només a travessar el veureu enfront. Gràcies a tothom, bona nit i ens trobem en el món de la fusta. Fins aviat.